Ay, compradito, para que me que está tan fatal. Tranquila, que nosotras no tenemos tres. No, pero es que la nena se prueba como si fuese una model. Pero es una amiga, tío. Pensa ahí, las amigas están de ayuda. A mí me semblaría tope la wifi en el mundo de LED. A mí, a ser un novio, es súper guapo. ¿Y si está liado, eh? ¿Qué dios? Ay, no sé, sembra que anem a sopar amb ells el tio, menys espaguetis. I què? No vol dir que sigui italià perquè mengi espaguetis. Bueno, ja, però pot ser. No t'he dit pas que no, però no perquè mengi espaguetis. Jo menjo a sardina russa i no sóc russa. Però te l'has sentit parlar? Parla italià, eh? Ho veus, Paula, és que ja t'ho dic jo, és italià. No t'he dit pas que no, però no perquè mengi espaguetis. És italià perquè parla italià. No tothom que parla italià és italià. Bueno, però... Li podríem comprar una motxilleta d'aquelles d'ositos tan guapos? Oh, sí, home! Vale, vos faig una festa allà a una? 6 euros? Sí, home! Nenes! Ostres, quina gata, ho sap, què és un decimal? Un què? Un decimal? Aquí diu, totes les operacions s'han de fer amb decimals. Segur que vas llegit bé, potser cosa d'animals. Bueno, algú sap o no? Què passa, que no saps què és un decimal? No, què passa, que tu no tens defectes? Nena, com et passes? Clar que té defectes! Com que tinc defectes, maques? Pots saber quins són, doncs, aquests defectes? Ostres, com et poses? Estic flipant tulipans. Em sembla que ets una mica massa sensible. Ja sé que són els decimals. Els decimals són aquells homes que sempre van tan abrigats. Aquells que sempre tenen tan fred. Sí, nena, els decimals. Aquells que viuen al Pol Nord. Perdona que t'ho digui, nena, però em sembla que... Et sembla que què? Doncs que no t'enteres, tia. Que el que no m'entero. I tu, que vas amb aquest vestit de Mercadillo? No és de Mercadillo, és de marca. Sí, de la marca, no t'hi fixis. Nena, jo crec que et refereixes als esquimals, no als decimals. Per què t'ho diguis? Bueno, algú pot donar la resposta definitiva? No! M'encanta el PDA, no? A tu t'encanta fer la pifa. Exacte. No, ara en sèrio. El teatre, la dansa, la música, els esports... Heu de trobar quines són les coses que més us agraden. No pot ser que estiguem tot el dia a l'escola i no tinguem cap afició. És un remei contra l'avorriment. Tinc ganes de cantar. Jo també! Una cançó molt maca de sortir. Desperta i vine a buscar-la. No te'n perdis ni un instant de camí per recórrer. Tampoc temps per recordar. De moment gaudirem la realitat. M'he cansat ja d'esperar, calmaran les carícies que tu em fas amb el cor de les teves mans. El meu nom i el teu somriure, mentre em veus.